I la Dana ha reobert el debat al voltant de si s'ha de continuar construint al costat dels barrancs. A Vinalesa està en marxa un projecte de més de 300 vivendes al costat del Carraixet. Des del col·lectiu Per l'Horta denuncien que això és una temeritat. L'Ajuntament defensa que tots els informes garanteixen la seguretat. Este és el barranc del Carraixet al seu pas per Vinalesa i en estos camps, a tocar del barranc, es volen construir més de 300 vivendes. L'Ajuntament diu que no hi ha risc d'inundació i els informes, assegura l'alcalde, així ho avalen. En juny de l'any 2024 ens vingué l'informe de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer dient que la zona que afecta el PAI és una zona de risc inundable pràcticament nul·la. Edificar al costat del barranc és una temeritat, segons el col·lectiu Per l'Horta. Tots els sòls urbanitzables de l'Horta Sud en el seu dia també comptarien en tots els informes preceptius. Este monolit recorda una de les 3 barrancades del segle XX. Està just davant d'on es vol edificar. La Dana d'Octubre ha disparat la sensibilitat per la construcció i presència de vivendes a tocar de barrancs. La Dana ens ha parlat i ens ha dit molt clarament on no se deu d'edificar. És una temeritat continuar en aquest tipus d'urbanisme. Per a l'Ajuntament és necessari per a garantir l'accés a la vivenda els pròxims anys. Aquest espai està dissenyat a 10-15 anys. Té un creixement màxim de 800 i alguna de persones. Si finalment tira avant, Vinalesa passarà de 3.500 habitants a uns 5.000, veïnat amb vistes al barranc.